Molt bon dia, amics telespectadors de Penedès Televisió. Salutacions cordials des de la plaça Vella del Vendrell. Avui, jornada castellera de l'Espira de Santa Teresa, la capital del Baix Penedès. Aquesta temporada, amb la novetat de l'actuació de quatre colles, una d'elles molt especial, la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Serà la primera vegada que la Colla Vella Vallenca actua a la plaça Vella. Recordem que les Nenes del Vendrell i la Colla Vella han estat sempre atents rivals, castellerament parlant, sobretot a la dècada dels 60 i dels 70. La Colla Vella va actuar al Vendrell ara fa 10 anys, però ho va fer a la plaça Nova, no ho havia fet mai, per la festa major del Vendrell en aquesta plaça. Tornen a actuar també la colla jove Xiquets de Valls, avui en el seu 25è aniversari d'assistència consecutiva en aquesta plaça, en aquesta jornada castellera, i també la colla jove Xiquets de Tarragona, que ho fa ininterrompudament també des de l'any 2003, evidentment al costat de la colla local dels Nens del Vendrell. Castells de Nou s'esperen per part de la Vella, per part de la jove Tarragona, la Torre de Vitanfolra dels Nens del Vendrell, i veurem a la colla jove dels Xiquets de Valls si podrà plantar cara a les dues colles grans en aquesta jornada castellera. Per tant, dia de llarga, quatre colles a la plaça Vella del Vendrell. 4-8 amb l'agulla aquest castell, que aquesta temporada ha recuperat, ha descarregat en una ocasió, ho va fer el passat 18 de setembre, a la diada castellera d'inici de les festes de Santa Tecla, i tot just uns dies després, el dia 23, per Santa Tecla, només se'l va poder carregar. En aquest cas ho va fer el dia 24, el dia de la Mercè. Quarts col·locats d'aquest 4-8 amb l'agulla, fos moments han desmuntat el peu, amb terços col·locats del nou a l'envies gairebé lligat, i han preferit tirar-lo a ball. Haurem d'estar atents, sobretot a l'encaix del pilar, perquè en principi el 4 no s'hauria de donar gaires problemes, malgrat que l'han agafat de mida tancada. Es dibuixa ja al centre aquest pilar de 6. Recordeu, el 4-8 amb l'agulla, descarregat aquest any, un castell car de veure. No totes les colles han tingut oportunitat de portar aquest any a plaça el 4-8 amb l'agulla. I, per tant, és un castell que aquest any només han fet Vilafranca, Minyons, Vella de Valls i Jove de Tarragona. Entren dosos del 4 amb l'agulla, es ràpidament anirà a col·locar l'aixecador. 4 té un cert trontoll a l'encaix entre quarts i quins, de moment el van dominant. El pilar es va dibuixant sense problemes i ara només cal que vagi ja l'enxaneta a fer l'aleta. Aleta del 4, mentrestant comença a pujar l'aixecador del pilar. Arribarà amb el temps just d'acollir l'entrada de l'enxaneta en aquest 4 amb l'agulla, que la dificultat estarà en poder descarregar el pilar, perquè el 4 tot sembla pensar que sí el podran descarregar. Un bon peu de la colla jove a Tarragona, suficient per encabir aquest 4-8 amb l'agulla, amb el qual obrirà plaça la colla tarragonina en aquesta jornada de Santa Teresa. La colla jove de Tarragona ja va aconseguir carregar el 4-8 amb l'agulla la temporada passada, i a veure si avui també tenen la sort de cara i el poden descarregar. Aleta del pilar de 6, surten els 15, a veure si ja agafen plaça baixada del pis a quarts. Només queda el terç per deixar-se anar del 4. Ho farà tot just en aquests moments. Es deixa anar, terços fora, segons fora, 4-8 amb l'agulla, carregat de la colla jove Xiquets de Tarragona, i ara tot dependrà de la sortida de l'enxaneta. El pilar moment es va mantenint, el pilar que se va compel cap endavant, a veure si aquesta enxaneta surt una mica més ràpid i aconsegueixen salvar-los de la jove Tarragona. Està patint molt, ara ja no poden. 4-8 amb l'agulla, carregat de la colla jove Xiquets de Tarragona. Sortida dolenta de l'enxaneta, no ha estat capaç d'aguantar el terç i el segon aquest pilar. Con una colla jove de Valls, que recordem aquesta temporada encara no ha descarregat cap castell de nou, i que ten el 3 i el 4 de nou els seus millors castells, juntament amb la Torre Vitanfolra, i aquest 5-8 que també només s'ha pogut descarregar en una ocasió aquesta temporada. Donen per bo el seu intent de 3-8, aquesta temporada 12 de descarregats, el darrer el van aconseguir a Reus a la diada del Mercadal, aquell dia que van deixar amb intent el 5-8 de la tercera ronda. Els quarts col·locats, els quins que s'enfilaran de l'alt castell, bona mida, a veure si la colla joves pot anar tranquil per aquest castell en aquesta primera ronda i ens pot oferir castell superior aquest 3-8. Tenim ja els 15 col·locats. Un castell, de moment, tranquil, amb bona mida,
amb dosos grans, sobretot el que va obert en el 3, aixecador que ja és dalt pràcticament en l'enxaneta, que tot just comença a pujar, al moment el van defensant, en aquesta estructura de 3, on la colla joves dels Xiquets de Valls necessita anar descarregant aquest Castells, sobretot pensant en que la setmana vinent tenen Santa Úrsula, ja de cap dalt de la temporada per les colles de Valls, i on les joves té intenció o menys ganes de tirar Castells de nou. A punt de carregar, tenim ja el 3 de 8 carregat de la colla jove Xiquets de Valls, un moment molt tranquil, força maco, sense problemes, una colla joves que ha hagut d'improvisar en aquest tros de temporada la seva canalla més gran, una mica més gran del que havíem acostumat a veure aquest inici de temporada, però amb aquest Castell de 8 han demostrat que no tindran problemes i per tant la colla jove es descarregarà el seu 13, 3 de 8 de la temporada. Swan ara el pis a quarts, però defensat sense problemes, un bonic 3 de 8 de la colla joves dels Xiquets de Valls en aquesta primera ronda, per tant 3 de 8 de la colla joves, que cal sumar el 4 de 8 amb l'agulla carregat de la colla jove de Tarragona. Surten els quins, ja el tenen, recordeu, el 13è de la temporada de la colla joves dels Xiquets de Valls. Intent de 4 de 8, res millor que per començar que un castell de 8 pisos, aquest 4 de 8, aquesta temporada descarregat en dues ocasions, això sí, des del mes d'agost, que la colla dels Nens del Mandrell no intenta el 4 de 8, van descarregar el 4 de 8 el dia 5 d'agost a la Festa Major de Sant Vicenç de Calders, aquí al Mandrell, i el van descarregar al cap de dos dies a Llorenç del Penedès el dia 7 d'agost. Abans s'havia fet un intent desmuntat en la seva jornada d'aniversari el mes de juny. Esperem que avui puguin descarregar-lo perquè això seria sinònim de que després hi tornarien amb aquesta torre de vuit en folre que van descarregar la temporada passada. Quins col·locats de 4 de 8, a veure si hi ha tranquil·litat, si la canalla puja amb calma, si poden anar col·locant la gent del tronc, encara que ara té algun problema a nivell de quarts, la colla dels Nens del Vendrell, que haurà de treballar aquest 4 de 8. Ara l'aixecadora i l'enxaneta quedaran callats del pis de terços, a veure si poden... L'enxaneta ha quedat un pèl retrasada, ara ja comença, per sort, ha passat el pis de terços, però atenció al pis a quarts, s'haurà de treballar aquest 4 de 8 dels Nens del Vendrell, no serà fàcil. Atenció ja a l'entrada de l'aixecadora, l'aixecadora que es anirà a col·locar i l'enxaneta que ja està remuntant el pis a quins. Ai, ara problemes a nivell de quarts, algun trontoll al castell, l'enxaneta es fa avall, el quins està molt tancat, els quarts no l'aguantaran i acaba caient, intent de 4 de 8 dels Nens del Vendrell, 5 de 8 de la colla vella dels Xiquets de Valls, una colla vella dels Xiquets de Valls que fa 10 anys va descarregar aquest 5 de 8 en aquesta ciutat, però no en aquesta plaça, ho va fer a la plaça Nova, en el 75 aniversari dels Nens del Vendrell. Primera actuació de la colla vella a la plaça Vella en aquesta temporada. 12, 5 a 8 descarregats a la colla vella dels Xiquets de Valls. Un castell que la setmana vinent hi anirà dalt del folre de ben segur. Hi ha un castell pràcticament segur. Aquest 5 de 9 en folre anunciat per la colla vella dels Xiquets de Valls de cara a la setmana vinent, a la que serà la seva diada més important de la temporada, la diada de Santa Úrsula. Quins col·locats de la banda del 3, col·locaran quins de la banda de la torre, aquest 5 de 8, jo diria que han agafat un pèl estirat del 3, no obstant, ja és gairebé habitual, de moment el van defensant, castell que té un cert remenat habitual per un castell d'aquesta envergadura, i la colla vella que anirà a carregar el més ràpid possible aquest 5 de 8, recordem, un 5 de 8 que la setmana vinent serà intent de 5 de 9 per Santa Úrsula, un castell que la colla vella fa 9 anys que no es carrega, el 5 de 9 en folre. Atenció ja a l'entrada de l'enxaneta, faran ja la primera aleta, carrega a la banda del 3, al moment castell ben defensat, sense problemes, traspàs cap a la torre, el van defensant, 5 de 8 carregat de la colla vella dels Xiquets de Valls, la baixada de la canalla, castell aturat, castell parat, una colla vella que demostra el perquè és la colla que més 5 a 8 ha descarregat aquesta temporada i ha dedicat molt de temps a aquest castell i per això, pel fet de descarregar-ne avui el 13 de la temporada, per això la colla vella l'ha escollit com a castell de nou de gama extra per portar a Santa Úrsula. 5 de 8 que descarrega la colla vella, com diem, el 13 de la temporada, déu-n'hi-do, ja són uns quants. Un gran debut de la colla vella dels Xiquets de Valls en aquesta plaça vella en una diada de Santa Teresa.
una de les colles més veteranes, juntament amb els nens del Vendrell, que actuaran aquesta, que actuen aquesta dia de fires. 5 de 8 de la colla vella, per tant, tancam la primera ronda, recordeu, 4 de 8 amb l'agulla carregat de la colla jove de Tarragona, 3 de 8 de la colla jove de Valls, intent de 4 de 8 dels nens del Vendrell i 5 de 8 descarregat de la colla vella dels xiquets de Valls. I esperem que avui aquest 4 no quedi també amb carregat, sinó que el puguin descarregar els de la colla jove xiquets de Tarragona. A més, cal recordar que en aquesta plaça vella fa 15 anys que cap colla descarrega el 4 de 9 en folre. Ho va fer la colla joves dels xiquets de Valls entremig en diverses temporades. La colla joves de Valls l'ha carregat, com també el va carregar la temporada passada la colla jove xiquets de Tarragona. El donen per bo a la tercera, ara pràcticament sense rectificacions. Torna a quedar obert, tal com els hi quedava abans, amb aquesta rengla d'esquena a l'església parroquial del Vendrell, un pèl oberta, però els terços, els quarts, perdó, sí que arriben perfectament a encarar el pis de 15. Per tant, esperem que no se'ls obri més per baix, que puguin anar dominant i que puguin descarregar aquest 4 de nou folre. És la segona colla aquest any que més 4 de nou folre ha descarregat darrere dels castellers de Vilafranca. Ja en porten 4, com han comentat els de la colla jove. El van aconseguir descarregar per primera vegada a la diada castellera de Sant Magí, després el van fer al Callà i aquest mes de setembre en les dues diades grans de Tarragona. I la diada d'inici de festes i per Santa Tecla, castell remenat, aquest 4 de la colla jove Tarragona, nerviós, té un trontoll en caix entre quarts i quins que haurien d'intentar aturar per tal de poder-lo descarregar. Aquest 4 de 9 treballat de la colla jove Tarragona està batint molt ara a nivell de 15. A veure si entra l'aixecador. Aixecador col·locat, l'enxaneta que ja és dalt. Aniran a carregar-ho, atenció, la colla jove. 4 de 9 en folre, carregat de la colla jove de Tarragona. A veure la baixada, ara sembla que s'ha tranquil·litzat una mica. Sembla que podran defensar, però fins a carregar. La veritat és que l'han hagut de treballar molt. Ara ja sembla que el tenen bastant colla avall. L'enxaneta ha fet via, s'ha deixat anar ràpidament. Surt l'aixecadora i la colla jove sembla que sí podrà ara sí descarregar el 4 de nou folre aquí al Vendrell. Feia 15 anys que cap colla aconseguia fer el 4 de nou folre descarregat. Atenció ara al pis de quarts, atenció a aquesta sortida de la colla jove de Tarragona. Ai, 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 el van aguantant, sembla que sí podran, sí podran. Atenció a la jove, Déu-n'hi-do, 4 de 9 en folre, descarregat de la jove de Tarragona. Ha estat a punt de caure, però l'han pogut vèncer. 15 anys després, una colla descarrega el 4 de 9 al Vendrell, 4 de 9 al cinquè de l'any de la colla tarragonina. Per tant, intent vàlid ja de la torre de 8. Els quins col·locats comencen a pujar els dosos en aquesta alineació renovada de la colla joves de Valls. No li ha quedat més remei amb la incorporació dels dosos una mica més grans i en aquesta torre de 8, doncs també el seu cap de colla, en Joan Barquet, al pis de terços, un bon folre, un folre de torre de 8 amb suficients camises per encabir aquest peu. Atenció ja a l'aixecadora de la torre de 8 que s'anirà a col·locar. De moment el castell força tranquil, a punt de fer ja l'entrada l'enxaneta. Per tant, aniran a carregar els de les joves aquesta torre de 8. Comença a patir una mica per baix. Torre de 8 en folre carregada de la colla joves de Valls. A veure si la baixada és tranquil·la. Necessiten estar tranquils per la baixada. El van dominant els de les joves de Valls i la descarregaran. Serà la sisena de l'any. Recuperen la sintonia amb aquesta construcció que la colla joves no descarregava des del 30 d'agost, des del dia de Sant Fèlix a Vilafranca. Una colla joves de Valls, recordem que celebra que fa 20 anys, l'any 1991, va descarregar el primer castell de nou aquí al Vendrell. Va ser en aquella diada de Santa Teresa del 1991 quan la colla joves descarregava el 3 de 9 en folre. 20 anys després, la colla joves no podrà portar castell de 9 en aquesta jornada castellera. Els nens del Vendrell que tiren amunt ja aquesta construcció. Uns nens que ben segur han rebut en la caiguda del 4 de 8. De moment aparquen la possibilitat de portar plaça la torre de 8 en folre i es conformaran amb aquest 5 de 7. Un castell que la colla
dels nens del Vendrell, ja descarregat en 7 ocasions aquesta temporada i per tant és un dels castells que utilitzen sovint. Amb aquesta ocasió ja el va descarregar tot just la passada setmana, ara fa 15 dies, millor dit, en la diada castellera de la Festa Major de Lleida, la diada de Sant Miquel, a la que van ser presents els nens del Vendrell. Un castell que en principi, a priori, no hauria de reportar problemes pels nens, però haurem d'estar atents a veure si hi ha hagut canvi de canalla i per tant això els fa patir la pujada del castell. Com diem, hauria de ser un castell relativament a l'abast de la colla del Vendrell. Col·loquen els dosos, els quatre dosos, l'aixecadora d'altres que està arribant amb algun problema per agafar-se dalt, a veure si ara és capaç de fer-ho, se li escapa una mica el peu, no és capaç d'agafar faixa, i això fa retrasar una mica el castell, a veure si aconsegueix ara traspassar, sembla que sí, ara no, diem, amb alguns problemes per agafar faixa sobretot, ara ho aconsegueix, ara sí, aconsegueix arribar a l'aixecadora amb els aplaudiments a la plaça, però això fa que el castell se'ls allargui de temps, que tinguin ja cansament, sobretot en el pis de quart. Vam anar aguantant els dels nens del Vendrell aquesta pujada del 5 de 7, aquest any han descarregat el 7, que amb 7 i més un intent, ara la xineta és el que diu que no, està dient que no, l'aixecadora que no s'acaba de col·locar, acabarà baixant i per tant els nens del Vendrell ara es tornarà a col·locar-se a l'aixecadora. Vinga, som-hi, l'enxaneta li diu a l'aixecadora que es col·loqui, va, van aguantant, però sí, però no, comencen a anar a sortir, finalment no faran el 5 de 7, els nens del Vendrell tampoc podran, ha trigat molt l'aixecadora en arribar i per tant els nens del Vendrell que desmuntaran el seu intent sobre el 5 de 7, no ha pogut ser, de moment dos castells, dos intents, un caigut lluny desmuntat, amb mala diada de Santa Teresa per la colla local dels nens del Vendrell, que tancarà també aquesta segona ronda sense haver aconseguit cap castell. Desmunten ja el pis a dosos, uns nens del Vendrell amb problemes per dalt, no ha hagut manera de col·locar l'aixecadora, que un cop hi ha arribat dalt no s'ha pogut col·locar bé i l'enxaneta també ha dubtat i per tant han preferit tirar avall. Intent desmuntat de 5 de 7 dels nens del Vendrell, quarts col·locats del 3 de 9 en folre. Aquesta temporada en porten 9 de descarregats, més un de carregat, una colla vella que ha aconseguit una bona sintonia amb el 3 de 9 a partir d'aquella caiguda de la Bisbal, aquell 15 d'agost. En portaven 3 amb encarregal de la Bisbal i després ja han descarregat consecutivament els 6 darrers que han portat a plaça. Per tant, avui els de la Colla Vella que podran tornar a descarregar aquest 3 de 9 que l'últim que varen veure, recordeu, va ser el del Marc de les Reus el passat dia 1 d'octubre. Per tant, estrena important de la colla Vella a la plaça Vella del Vendrell en aquesta diada Santa Teresa, en aquesta diada de quatre colles. Es col·loquen els sisens del 3 de 9, força bé, en el fat de mida obert, sense gaires problemes, col·locant el pis de sisens i canalla amunt, una colla Vella que ha tingut aquesta temporada una molt bona feina sobre aquest castell, ha alleugerit molt el pes de terços quarts i això es nota molt. I amb confiança, la colla Vella ha descarregat amb solvència aquest 3 de 9, com diem, en 9 ocasions. Feia anys que la colla Vella no descarregava tants tresos ara en una temporada. Atenció ja a l'entrada de la canalla, s'ha anat tancant per dalt, el que dèiem de que l'havien agafat una mica obert per baix. Un moment, entrada ja de l'enxaneta, aixecador col·locat, enxaneta farà l'aleta, 3 de 9 en folre carregat de la colla Vella del Xiquets de Valls, comença la baixada del castell, el van defensant bé, algun problema d'encaix entre 15 i 6 anys, en aquesta sortida ràpida de la canalla, però la colla Vella que defensa bé aquest 3 i descarregarà el desè de la temporada. Serà la tercera colla que aquest any ja passarà dels dos dígits amb el 3 de 9, Vilafranca, Minyons i Colla Vella. Els 6 anys comencen a sortir molt bé la colla Vella amb aquest 3 de 9 fora de la segona ronda, recordem. Colla jove, Xiquets de Tarragona, 4 de 8 amb l'agulla carregat i 4 de 9 en folre. Colla joves de Valls, 3 de 8, torre de 8 en folre. Nens del Vendrell, intent de 4 de 8, intent desmuntat de 5 de 7. Colla vella de Xiquets de Valls, 5 de 8 i 3 de 9 en folre. Anem cap a la tercera ronda, a veure si tenim alguna sorpresa més. Quarts col·locats, veurem si ho donen per bo a la primera.
una colla joves que té aquesta mania de deixar els castells molt ben lligats, no els tira amunt, sinó veu molt i molt clar, i això ha fet que desmuntés dos peus del 4 de 9. Ara sembla que el 3 sí, el tirarà amunt a la primera. Alguna correcció a nivell de quarts, ara el tiren amunt, aplaudiments a la plaça perquè patien per veure com la colla joves ha estat a punt de desmuntar el peu d'aquest 3 de 9 folre. Tornem a repetir, 5 de descarregats i 3 de carregats, masses carregats aquest any de la colla jove xiquets de Tarragona. Els quins col·locats, 6 anys amunt, fins a carregar el castell acostuma anar força bé, tenen problemes sobretot a la baixada. Col·locant el pis a 6 anys, els dosos ja remuntant 15. Si tanquessin en aquesta actuació de 3 de 9, 4 de 9, 4 de 8 amb l'agulla carregat, seria una molt bona actuació, la seva millor presència al Vendrell. Comença a fer un pas enrere membres del folre per falcar bé els terços, un moment aporten bé aquest petit trontoll d'encaix de terços i quarts habitual amb un castell de 9, res que de moment faci perillar. Un castell força maco de moment, eh? El de la jove Tarragona. Si no se'ls espatlla, la baixada el tenen molt i molt bé. Atenció a la colla jove. 3 de 9 folre carregat de la jove Tarragona. Castell tancat per dalt. De moment el van defensant bé. No tindran problemes per treure el pont de dalt. I déu-n'hi-do la colla jove de Tarragona, que els farà completar una bona actuació, a no ser que ara se'ls acabi tancant més per dalt i tinguin algun problema. Ja diem, aquest trontoll d'encaix de quarts, que de moment van dominant aquests nervis d'un castell que saben que aquesta temporada els ha fallat en alguna ocasió, però es retroben el 3 de 9 folre descarregat. Serà ja el 6è de l'any. Feia dies que no descarregava el 3 i el 4 a 9 alhora, des del Catllà, des d'aquell dia, no havia pogut descarregar els dos castells a 9 junts. Per tant, la colla jove Tarragona tenca una gran, gran jornada aquí al Vendrell, amb el 4 de 8 amb l'agulla carregat, el 4 de 9 en folre i el 3 de 9 en folre. Déu-n'hi-do la colla jove. Quarts i 15. Quarts col·locats i 15 entrant d'aquest 4 de 8 de la colla joves dels xiquets de Valls. 14 de descàrregues aquesta temporada és el castell que més cops ha fet la colla joves de Valls en aquesta temporada difícil per la colla joves, que tindrà la setmana vinent el seu darrer gran repte de l'any, com és el poder fer algun castell de nou a la Diada de Santa Úrsula, una temporada on recordem la colla joves no ha descarregat cap castell de nou. Aquesta colla joves que avui fa 25 anys que actua ininterrompudament en aquesta Diada Castellera del Vendrell. Entra ja la colla, l'aixecadora de la colla joves, comença la pujada de l'enxaneta, 4 de 8 carregat a les joves de Valls, comença la baixada, el van defensant, ha fet de mida tancadeta, però al moment no patiran per anar-lo a descarregar. De moment sembla que tot funcionarà bé avui la colla joves, per fi tindrà una jornada tranquil·la. El passat 1 d'octubre a Reus va aconseguir fer el 3 i el 4 de 8, va fer aquell intent de 5 de 8. Per la Diada Nacional també va fer la torre de 8 carregada. També va deixar carregat el 5 de 8 de l'Arbós. Aquella dolenta jornada de la Bisbal amb els intents desmuntats de 5 de 8 i l'intent del 3 de 9. I per tant, des de la Fira Agost, que la colla joves no completava 3 castells de 8 en una jornada. Una colla joves que tancarà, per tant, la seva actuació amb el 3 de 8, la torre de 8 amb folre i el 4 de 8. A veure si ara tenen una mica més de sort i no tenen problemes per col·locar la part alta del castell. Recordem que avui la colla dels nens del Vendrell, de moment, dos castells, dos intents, un caigut i un desmuntat. Uns nens que amb la caiguda del 4 de 8 de la primera ronda se'ls ha trencat el dia, ja sense possibilitats d'intentar la torre de 8 en folre. Problemes per l'aixecadora una altra vegada per encarar el pis de terços. Ara sembla que ja ha pogut solventar aquest problema. Ràpidament aniran a col·locar els 4 dosos d'un castell molt a l'abast dels nens. No haurien de tenir gaires problemes els nens per descarregar aquest castell. Ja ho hem dit, aquesta temporada en porten 7 de descarregats. Això sí, han desmuntat 3 amb el d'avui i han intentat un altre. No obstant, és un castell utilitzat sovint per la colla dels nens del Vendrell per aquestes actuacions
importants. Entren ara sí els dos aixecadors, l'Enxaneta ja està dalt per anar a fer l'aleta, farà la primera aleta, carrega la banda del 3, farà el traspàs cap a la torre, 5 de 7 carregat dels nens del Vendrell, comença la baixada, Joan Castell que descarregaran segur, i ara sí, en tercera ronda els nens del Vendrell aconseguiran descarregar el seu primer castell del dia, el seu 8è, 5 de 7, de moment recordeu, intent de 4 de 8, intent desmuntat de 5 de 7, i ara 5 de 7 descarregat, el descarregaran de ben segur, no ho dubteu, en aquesta tercera ronda, per tant, nens del Vendrell que encara no han acabat, ja ha acabat la jove Tarragona, ja ha acabat les joves de Valls, donen per bo aquest 4 de 8 la colla vella dels Xiquets de Valls en aquesta trobada vallenca aquí al Vendrell. Recordeu, una colla vella que no havia actuat mai des de que la colla vella es va reorganitzar el 1948, no ho havia fet mai en aquesta plaça vella del Vendrell. Sí que va ser-hi fa 10 anys, el 2001, en aquella diada del 75 aniversari dels nens a la plaça Nova, va fer el 5 de 8 i el 4 de 8, la colla vella. Atenció ja a l'entrada del pis de Quins. Quins col·locats, comença a pujar la canalla en aquesta diada. Recordem que també tot just celebrem els 60 anys del primer 3 de 8 descarregat del segle XX pels nens del Vendrell en aquesta diada de Santa Teresa. 60 anys d'aquella fita. Dos just col·locats de 4 de 8, un moment molt tranquil, molt parat, un castell, home, evidentment, molt a l'abast de la colla vella dels Xiquets de Valls, en porten aquesta temporada 13 de descarregats, aquest podrà ser el 14è pels vallencs, carreguen el 4 de 8, la vella dels Xiquets de Valls, sense cap més complicació que un castell de 8, com diem, a l'abast per la colla de Valls. Per tant, la colla vella tancarà la seva actuació amb el 5 de 8, el 3 de 9 folre, i el 4 de 8, aquests tres castells que ja hem dit van utilitzar el passat dia 1 d'octubre a Reus, al Mercadal, i que els posa la tranquil·litat necessària per la setmana vinent afrontar la diada castellera de Santa Úrsula, on la colla vella vol portar el 5 de 9 folre com a màxim objectiu, com a objectiu principal de la jornada. Però, evidentment, una colla vella que aquest any només s'ha fet com a gran castell el 9 de 8. Surten ja els Quins, per tant, tanquem la tercera ronda. Quarts col·locats, recordem, torres de set descarregades per Santa Anna i la diada següent de Santa Aneta aquí al Vendrell el mes de juliol, aquest mes d'agost. La va fer a Sant Vicenç de Calders el passat diumenge 2 d'octubre, la va descarregar a Lleida i tot just ahir també la descarregava en aquella segona ronda de la diada de vigília. Dos us col·locats a la torre de 7, una llàstima que avui els nens no hagin pogut portar a plaça la torre de 8 en folre, que era un dels objectius per aquesta diada d'avui, si haguessin pogut descarregar el 4-8 a la primera ronda. Atenció ja als nens del Vendrell, es col·locarà l'aixecador, de moment aguantant bé els quarts, els terços també. Els nens del Vendrell a punt de carregar la torre de 7. Atenció als nervis d'aquesta torre. Torre remenada a nivell de quarts. Entrada complicada a l'Enxaneta. Torre de 7 carregada dels nens del Vendrell. La van defensant bé per baix. Els quarts de moment tranquils. Sortida de l'Enxaneta. Ja la tenen pràcticament per descarregar. Un des del Vendrell que, tornem a repetir, llàstima que avui no hagin pogut portar a plaça la torre de 8 en folre. Per tant, els nens del Vendrell tancaran l'actuació amb l'intent del 4 de 8, l'intent desmuntat del 5 de 7, el 5 de 7 i la torre de 7, aquesta cinquena torre de la temporada. Aprofitarà per descarregar el seu tercer castell de la jornada. Vol fer-ho amb el 4 de 7 amb l'agulla, en porta 9 de descarregats. Aquest podria ser el desè i repetirà la seva actuació que ja va fer el passat 1 d'octubre a la diada de la Festa Major de Lleida, en la que va ser la seva darrera diada important, sense comptar, evidentment, la diada d'ahir de vigília. Entren dosos del 4 amb l'agulla, ja tenim el segon col·locat del Pilar, i que ràpidament aniran a carregar aquest 4 amb l'agulla. Com diem, 5 castells avui de la colla dels nens del Vendrell.
els que tenen la pinya preparada de pilar. Fa estones la colla vella dels xiquets de Valls. Col·loquen ja els aixecadors, l'enxaneta ja és dalt, a punt de fer l'aleta, carreguen el 4, el 4 de 7, la baixada del pilar del 4 ha de ser tranquil·la pel pilar, de moment no està patint gens ni mica, és un castell molt a l'abast i serà el primer castell de la temporada amb dos dígits de la colla dels Nens de Vendrell, serà el desè de la temporada. Pel que fa als descarregats, evidentment. Hi ha l'enxaneta dalt del castell, d'aquest pilar de 5, central d'un 4 amb l'agulla que farà que els nens tanquin la seva actuació amb l'intent del 4 de 8, amb el 5 de 7 al segon intent, el primer desmuntat, la torre de 7 i aquest 4 de 7 amb l'agulla. A veure si l'acaben de descarregar del tot, aquest 4 sense problemes. Dibuixen aquest pilar de 5, el terç ja agafa amb dues mans, també el segon. No està del tot ben col·locat el segon. 4 de 7 amb l'agulla carregat dels nens del Vendrell. A veure la baixada del pilar. Ara diuen que baixi. I els nens del Vendrell que tancaran. Per tant, amb 3 castells descarregats aquesta jornada. Es fa silenci a la plaça Vella. Una colla vella que podria completar una molt bona actuació aquí al Vendrell amb aquesta estrena del castell de nou. El quart ja ha col·locat l'aixecadora del pilar que s'incorporarà a dalt. Comença a pujar l'enxaneta. Veurem l'entrada i la sortida del pont de dalt, en aquest cas de l'enxaneta del pilar. Esperem que sigui tranquil·la per tal de poder descarregar aquest pilar que, com diem, se'ls va escapar a Tarragona. Ja tenim l'enxaneta a dalt, a punt d'anar a carregar. Entra l'enxaneta, col·loca ja el genoll, la mà... Pilar 6 carregat de la colla vella dels xiquets de Valls, de moment molt tranquil, el descarregaran amb tranquil·litat els de la colla vella, el que serà l'onzè de la temporada, un pilar que ara treballa una mica més a nivell del segon, però que no pateix. Per tant, la colla vella tanca la seva presència al Vendrell amb el 5 de 8, el 3 de 9 folre, el 4 de 8 i el pilar de 6. Bona actuació de la colla vella, tot just a una setmana d'encarar el que ha de ser la seva gran jornada, dia de Santa Úrsula, una colla vella de xiquets de Valls que donarà pas ja als pilans de comiat i també al tancament d'aquesta diada. Doncs els pilans de 5 posaran el punt final a la diada castellera de la Festa Major del Vendrell, un joveníssim pilar de 5 de les joves xiquets de Valls, aixequen braços també la jove Tarragona. Recordeu, avui la colla jove xiquets de Tarragona són tots la millor actuació, descarregat al 3 de 9 amb folre i el 4 de 9 amb folre, ha carregat el 4 de 8 amb l'agulla i ara s'acomiada amb 3 pilans de 5. La colla joves del xiquets de Valls ha descarregat el 3 de 8, la torre de 8 amb folre i el 4 de 8 i ara s'acomiada amb el pilar de 5. La colla vella del xiquets de Valls, recordeu, 5 de 8, 3 de 9 amb folre, 4 de 8 i pilar de 6. I els nens del Vendrell, intent de 4 de 8, intent desmuntat de 5 de 7, 5 de 7, torre de 7 i 4 de 7 amb l'agulla. Els pilans de les colles per tancar aquesta jornada. Recordeu, la setmana vinent podreu seguir, seguirem la diada de la colla jove Castellers de Sitges amb l'actuació dels castellers de Vilafranca, de la colla dels castellers de Sants i de la colla jove dels castellers de Sitges, uns castellers de Vilafranca que podrien portar la setmana vinent a Sitges el 5 de l'enfolra. Fins la setmana vinent.